amb el tema jurídic mai se sap a qui li donarà raó, vull dir que a vegades penses que tens molta raó i no te la dona. Nosaltres creiem que, a més de que el redactat de la llei 823 no diu funcionaris de carrera del cos, sinó només diu funcionaris de carrera, per tant, creiem que amb aquesta interpretació de la llei 823 podríem anar perfectament a la fase 1, això una, i l'altra qüestió és que no perjudiquem els funcionaris de carrera anteriors. Per tant, posa'ns a la fase 1, què és el que diu la llei, què és l'esperit de la llei, perquè l'esperit de la llei és fer una promoció interna i que aquestes persones... O sigui, quin benefici té una promoció interna especial i exclusiva si després te quedes com l'último mono? Pues no, hombre, ens estàs fent les coses a la meitat, no? Per tant, entre la interpretació jurídica que fem de la llei i la voluntat, l'esperit i voluntat de la pròpia llei, considerem que tenim possibilitats. Que al final, clar, quin és l'altre problema? Per això no hem volgut impugnar com a sindicat i fer-ho amb conillets d'Índies, per dir-ho d'alguna manera, que és que potser potser la sentència s'aprova d'aquí 3 anys, no? Vull dir, hi ha resolució sentència d'aquí 3 anys, o vés a saber tu. Que, òbviament, el concurs ja haurà acabat, que potser la gent ja estarà recol·locada, que potser ja hi ha un altre concurs de trasllats, si és que compleixen, com diuen, que ara realment farien concursos de trasllats cada 2 anys i, per tant, també si hauríem de valorar si en l'entremig, mentre no hi ha sentència, veure quina és la situació com ha anat el concurs de trasllats i sempre es podia renunciar al recurs si al final el concurs va bé. Heu de tenir en compte que els concursos que s'han fet fins ara, tant de cossos específics com el general de superior i administratiu, clar que allà no hi ha persones afectades per la PIE, pràcticament tothom s'ha quedat al lloc que volia en primera opció. Vull dir que, en general, els concursos estan anant bé per a tothom. Entenem que el cos auxiliar, que arrel dels processos d'estabilització ha convertit, malgrat el primer desastre i gràcies a la pressió de tota la part social, de tots els sindicats que no podien nomenar persones a mitja jornada, va transformar totes les places, bueno, esto de todas, sempre queda por ahí alguna d'esto, a jornada completa, totes les mitges jornades dels centres educatius, les escoles que estaven a mitges jornades i mai havien sortit al concurs de trasllats. Ara, totes són de jornada completa, ja dic que això de totes sempre és matitzable, i a més, per primera vegada han sortit al concurs de trasllats. Entre això i entre que fa just 3 anys, jo crec que, bueno, no, encara no, al setembre, crec que farà 3 anys que es va acabar l'últim concurs de trasllats, doncs preveiem que la majoria de persones, vosaltres inclosos de la PIE, doncs podreu triar podreu quedar-vos on voleu. Però, clar, això sempre és una mica una loteria. El concurs de trasllats és una mica una loteria perquè no depèn de tu sol, sinó que depèn de la resta de persones concursants. I diguéssim que això, jo no sé si m'he deixat alguna cosa, Albert o Fede, si voleu, de tot el tema de la promoció interna i tal. I ara el Fede i l'Albert doncs seran els que presentaran el recurs com a persones participants també d'aquest concurs de trasllats. Perquè el recurs entenem que s'ha de presentar contra les bases, perquè a les bases sí que diu... A veure, vaig a mirar de compartir-les. No, aquesta no. Un moment. L'altre dia em va passar igual. Perquè no la veig aquí. Potser... No, potser la puc... No, sí, potser la puc triar d'aquí. No, aquesta no és.
Bueno, si no, ho vaig a fer... Ah, ja sé què passa. Vale, un moment. Ah, no. No, perdoneu, això no. Dejar de compartir. Dani, per què no veig la convocatòria que tinc oberta? Veus? La tinc oberta aquí. Però aquí no em surt. I si vaig aquí? Bueno, sí, ja està. Sí, vale. Bueno, he tornat a obrir. Vale. Aquí, perdoneu. Ara que ho trobi ràpid. Aquí sí que especifica, no? Funcionaris de carrera del propi cos. I, per tant, s'ha d'impugnar això i després s'haurà d'impugnar... Bueno, deixem-ho perquè, si no, ara perdríem massa temps. Després s'haurà d'impugnar la llista de provisionals on et posin a fase 2, la llista definitiva on et posin a fase 2, perquè la resolució és única. No? És a dir, hi ha una única resolució de la publicació de les llistes resolució d'acord del tribunal, de la comissió de valoració, publicació de llista provisional de mèrits. És una única llista que primer posen els de la fase 1 i després els de la 2, però la llista és única. Hauràs d'impugnar conforme tu t'han posat a la fase 2. Bueno, això haurem de consultar l'advocada, però vull dir que és un procediment una mica farragós. Per això nosaltres considerem que presentant aquestes dues demandes, que són, ja dic, demanen una qüestió general, no només per a elles, doncs hauria d'estar cobert per a tothom. De tota manera, doncs, si algú vol afegir-se i també presentar recurs, nosaltres ja vam dir que facilitàvem els models i fèiem el seguiment. El que no podem és fer la presentació de tothom, però si algú més vol, doncs sí. I ara, si no m'he deixat res important, sobre aquesta qüestió específica de la PIE i com ha anat, si voleu, obrim un torn. Aixequeu la mà i així en ordre. Elisabeta. Hola, bona tarda. Bones. Jo tinc un dubte que ara se m'ha aclarit, però vull assegurar-me que ho he entès bé. El personal interí que ha estabilitzat, la seva plaça, llavors, ells es van quedar en una plaça, diguem, definitiva. És a dir, que si ells concursen, no són concursants forçosos, sinó que és perquè volen? És així? No, o sigui, quan dius personal interí estabilitzat, vols dir, no? O sigui, les persones funcionàries de carrera que ho són arrel dels processos d'estabilització, que són forçoses. Tothom que està en ocupació provisional, vosaltres incloses, doncs sou concursants forçoses, esteu obligades a concursar. I el resultat del concurs és una plaça definitiva. En el cas que no guanyéssiu cap plaça, llavors sí que el secretari general, de les que heu demanat, sí que el secretari general, si no té cap plaça vacant per poder-vos donar una definitiva, us podria donar una provisional. Però el resultat del concurs de trasllats sempre és plaça definitiva. De fet, això que ha passat, que una oposició i aquests processos siguin provisionals, això ja no passarà mai més, no ho sé, però això ha sigut un parèntesi, una situació extraordinària i que no pot, en realitat, no sé si no passarà mai més, però que no pot tornar a passar, sí. No, sí, jo soc de força interna, però és que no m'ha sortit el dubte de si el personal estabilitzat era concursant voluntari o concursós, diguem. I ara no, tenia el dubte. Llavors, és a dir, que tot l'estabilitzat concursarà obligatòriament. És així, no? Sí. De fet, en
En el teu expedient, en l'apartat de mobilitat, t'ho diu, fins al que jo sé. Et diu que ets forçosa. De fet, jo crec que vaig rebre un avís i tot, que m'ho deia. Tingueu en compte que les concursants forçoses que no concursin, l'administració us hi posarà d'ofici a concursar. Imagina't si ets forçosa, que si tu no fas la sol·licitud te la farà l'administració i llavors t'aplicarà el criteri de prioritat de la localitat i els altres que té establerts i es quedarà tan ample. Vale, pues ja està. No, era aquest... No, ja et dic que jo havia fet promoció interna, però dubtava de l'estabilitat. Vale. I se sap quantes persones... Bueno, disculpa una cosa, Elisabet. Hi ha una qüestió que ha sorgit, que ho dic per matisar el tema del forçós. Hi ha persones que han aprovat la promoció interna però que es van seguir el cos auxiliar i estan amb excedència per incompatibilitats del cos que van seguir el cos subaltern, disculpeu, i estan amb excedència per incompatibilitats del cos auxiliar. Aquestes persones que venen de l'excedència no són forçoses. Aquestes persones sí que poden concursar si volen, diguéssim, perquè estarien demanant, a l'hora de concursar estàs demanant el reingrés al cos auxiliar i aquestes persones no estan obligades a triar 1.000 places, perquè si no es donen cap de les que han demanat, podrien seguir amb excedència al cos auxiliar i seguir al cos subaltern. L'única cosa que és que quan tu concurses estàs demanant el reingrés, hauràs de comunicar a l'administració, quan no t'adjudiqui cap, que vols seguir el cos subaltern, perquè si no l'administració et buscarà una plaça. No sé si m'explico. És a dir, que si tu estàs al cos subaltern, ara, i estàs amb excedència per incompatibilitats al cos auxiliar, i dius, bueno, vaig a provar i vaig a concursar, però només triaré les que vull, doncs si no et donen cap d'aquestes que vols, tu hauràs de manifestar que vols seguir d'excedència al cos subaltern i que renuncies a reingressar al cos auxiliar. He fet aquest matís per al tema del forçós i el voluntari. Glòria. Gràcies. Hola. Hola. A veure, Hola, digues. diverses preguntes. La primera és, diríeu amb certesa que la funció pública no és coneixedor de que molts auxiliars recorrirem, presentarem recurs? Sí, però això és igual. Em dóna la sensació de que funció pública potser se'n suma a algú. No, funció pública ja ho sap, perquè nosaltres ja ho vam dir. És a dir, bueno, i primera perquè ja s'han presentat diversos recursos del cost de gestió, que és la mateixa qüestió, i de fet avui o ahir va sortir publicat al DOC, crec que per qui es volgués personar en el recurs interposat per comissions i per alguna altra persona particular, que per cert no he revisat, que no estigui al MEC. I per tant, funció pública sí que n'és coneixedora, però funció pública això li és igual, ja està acostumada. Tingueu en compte que tot està judicialitzat, és a dir, els processos d'estabilització estan judicialitzats, potser vull dir, i els concursos de trasllats, moltes vegades, bueno, no només cal veure l'exemple del cos superior, el que ha passat. Per tant, és una cosa per ells normal, que estigui judicialitzat, hi ha uns serveis jurídics, l'advocacia que se n'encarrega i ja està. Molt bé. Glòria, no sé si... Puc anar fent qüestions, no? Mira, la segona és, com és que hi havia... La convocatòria era de 1.296 places, ens van ofertar unes 300 i alguna cosa, i ara de cop i volta surt un llistat de 4.173 places d'auxiliar. Han sortit de cop, s'han creat noves... No. No sé, no em surten els números. No, en els concursos d'oposició, tant el de promoció interna com a qualsevol concurs, l'administració, bueno, això ha canviat en el temps, però com aquest procés era especial, haurem de veure si podem reprendre com ho fèiem abans. Però, bueno, l'administració no està obligada, només està obligada a donar el número exacte, a triar
el número exacte de places que ha ofertat, que ha convocat, diguem, per dir-ho més clar, que ha convocat. És a dir, si tu has convocat, m'ho invento perquè jo no recordo, 400 places, tu en l'acte d'adjudicació només estàs obligat a oferir 400. Què passa? Que com nosaltres vam denunciar que això, o sigui, que a sobre les que havien triat, perquè a més, la potestat autoorganitzativa els dona dret a triar les que amb ells els hi peti. Llavors, clar, vam dir, dic, això no cobreix les necessitats de les persones aprovades en el territori i l'heu cagat immensament amb aquesta llistat de places. I per això, després vam aconseguir que afegissin més places i refessin el llistat. Quan els vam fer veure, bueno, que, en fi, això no és l'única vegada que passa, que nosaltres els hem de fer veure la magnitud de la tragèdia perquè ells no són capaços sols, doncs, bueno, i llavors vam aconseguir que rectifiquessin, però en realitat, òbviament, no és que hi hagués ni 400 ni 1.000, n'hi ha les que han sortit al concurs de trasllats i probablement alguna altra que s'ha quedat per el camino i no l'han convocat. Tingueu en compte que el concurs de trasllats diu expressament que es convoquen les places ocupades. És a dir, que en l'interín de que convoquen no. És a dir, que si el mes abans que convoquen, quan ells fan el clic, just abans ells fan el clic i després igual triga 3 mesos a convocar i tal. En l'interín hi ha jubilacions o tal, com aquella plaça, si no l'han tornat a cobrir, no està ocupada, no estan obligats a convocar-la. Tant en el cas de les places resultes com el cas de les places vacants. Per tant, això ens va passar, crec que en el concurs de superior, que nosaltres vam denunciar que places que havien anat, va ser a la inversa, places que havien anat a la tria del concurs d'oposició, del concurs d'oposició, després no estaven en el concurs i vam dir i tal. Diu, bueno, és que com no es van ocupar, el departament diu que de moment no les vol cobrir. Comete eso. Llavors, tenen aquesta potestat i poder de decisió. És a dir, no és que no et surtin els números, òbviament els números no surten. Abans teníem un acord que és que els opositors els donaven a triar totes les vacants. I era l'opositor qui decidia quina triava. Això havíem aconseguit aquest acord per evitar que l'administració triés i decidís, entre cometes, salvar una persona o una altra o fer els seus mangoneos. Llavors, per això es donaven a triar totes les vacants. Això, ja dic, com tot en aquests processos especials, ha decaigut, no sé si ho podrem aconseguir per futures, doncs ara trien ells exactament les que volen donar a triar, diguéssim, els actes d'adjudicació. I ja per acabar, em volia concretar alguna cosa del document 6, perquè jo ja he arribat al final i no em surt cap plaça d'ofici. He d'entendre que em donaran plaça al meu poble? No, has d'entendre que has posat totes les del teu poble. Bueno, del teu poble on estàs treballant actualment. Val. I el tema del grau consolidat, sabeu alguna cosa? Sí, aquí us explicarà millor el Fede com ha anat la negociació en aquest tema. A veure... Gràcies. De res, Glòria. Aquest tema ja han fet gestions perquè ens trobem tots que la majoria no ens sortia. Sembla ser que en alguns casos comença a sortir. Teòricament, el departament de cadascú és el que hauria de dir quin grau consolidat es té, però des de Secretaria General es va fer una gestió a funció pública i ens van dir que donarien resposta. El que passa que a data d'avui encara ho tenim pendent la majoria que ens consti a dins de la pàgina nostra. Del document 3. I sembla que el document 3 encara no està reflectit. Ho vam denunciar a Funció Pública. Funció Pública va reconèixer que era un error, perquè, òbviament, el grau consolidat que tu tens en un cos, si en l'altre cos existeix aquest grau,
doncs s'arrossega de per vida. Sí. És a dir, a no ser que tu consolidis un 12 i te'n vagis al cos superior i, òbviament, el cos superior no té 12, doncs allò es queda allà. Però en el cas de subaltern auxiliar, doncs tots els subalterns, en principi, amb les reclassificacions que s'han fet, jo crec que la majoria han de tenir consolidat el 12 i, per tant, això ha de quedar reflectit a l'expedient. I això és el que estem reclamant. Com ara el FEDE ho ha constatat que encara no ho té reflectit, fem un toque a Funció Pública, diem, ei, que no heu arreglat això, i el termini va corrent. Jo afegeixo que, bueno, que el grup sabeu que hi ha gent que ja ho té, i jo personalment ja ho tinc també, el meu document número 3, ja tinc el 12. Penedès, que és molt eficaç. Entenem que van saturats. Que li tenen mania. Entenem que van saturats perquè sí que tenim un mail també d'una resposta dient, justament fan servir aquesta paraula, de que tenen molts casos i ho estan fent. Entenem que si hi ha companys que ja els comença a sortir reflexat o reflectit, doncs al final tots acabarem tenint-lo. Ens queden dies, esperem que siguin el més àgils possibles. Hi ha una pregunta també de la Júlia, que si la vols contestar, bon dia. De les 5.016 places d'auxiliar del concurs de trasllats ofertades, quantes persones estan afectades pel concurs? És a dir, quantes estabilitzades i quantes... Sí, aquesta l'he respost jo al xat. Bueno, aproximadament, perquè clar, mai no sabem la situació administrativa de les persones, si estan d'excedència o no, però als processos d'estabilització es van ofertar 2.880 places i la PI la vam aprovar 241 persones. Llavors, en principi, com a màxim, concursants forçosos som la suma d'aquests dos números, que serà 3.000, no arriba a 200 persones. Sempre serà una mica menys perquè hi ha gent d'excedència que igual no concursarà. Gràcies, Albert. Jo no va dir, jo no tinc ni idea dels números. Ja saps, els números no són el meu, però mira, veus que som un equip. Molt bé. Enrica? Bona tarda. Gràcies per tota la informació. Mira, jo em trobo amb el document 3, a l'apartat 5.A, que posa nivell del lloc, anys, mesos, dies, forma d'ocupació. A mi em posa el nivell 14 de la plaça que estic ara correcte, el nivell 12 em posa 2 anys justos, que entenc que és el que fa falta per consolidar el grau, perquè jo n'he fet més, amb el grau consolidat, i el 10 em posa 1 any i 4 mesos, quan jo he treballat com 5 anys amb el 10 consolidat. No entenc per què posa aquesta quantitat de temps, aquesta quantitat que no sé a quin criteri, amb quin criteri compten això, no? Sí, l'apartat 5, l'apartat A, 5.A, em sembla que és la segona part. Hi ha una part primer i l'apartat A. De totes maneres, tu ets de la PIE o no? Sí, soc de la PIE, sí. Perquè llavors no em quadra el que dius, perquè no entenc com tens treball desenvolupat de nivell de... Vull dir, perquè el treball desenvolupat del cos auxiliar només pots tenir des que ets auxiliar. Vale. Del nivell 10, vale. És que jo vaig treballar pel Consorci a l'inici de tot, quan tenia una plaça. Vale. Deu ser aquest temps, ara ho entenc. Deu ser aquest temps. Tingueu en compte que... No arribava un any, era mig any. No sé per què em poso un any. Ara ho hauré d'investigar, això. Perquè no tenia grau aleshores i em deurien posar el 10. Si no tens grau, o si has treballat en una administració sense grau, que pot ser, doncs, o que té una altra classificació, et posen el mínim, sí. Vale. A veure, aleshores entenc que aquest espai és de cara a l'auxiliar administratiu, no? Sí. No posa informació de subaltern, val. No, a l'apartat d'antiguitat, que allà només surt el total d'anys, allà sí que suma tot el temps que tu has treballat. Però allà només són 8 punts, vull dir que la majoria, tots vosaltres tindreu el màxim, segur. Bueno, serà difícil, jo crec. Jo crec que no arriba al 7, però bueno,
no sé. Ho he de mirar millor, però... O sigui que aquest espai que dic del 5.A, aquesta segona part, doncs es tracta del que és auxiliar administratiu. Sí, el treball desenvolupat és exclusivament d'auxiliar. Per això només deveu tenir una línia des que veu estar anomenats fins ara. Vale, però el que jo penso és que del nivell 10, això que estava dient ara, era de subaltern, no era d'auxiliar, tampoc. Per això he estat dit que no entenc. No, clar, no entenc, jo no ho entenc, això. Si vols enviar-me un correu i t'ho podem mirar. Vale, en quin correu ho envio? Vols que us l'envien a mi? Bueno, envieu a sindicat@catat.cat. Vale. Vale, molt bé. Perquè podem comprovar, però vaja, ja dic, en principi, si era subaltern no estaria en aquest apartat de treball desenvolupat. El que passa que potser com era una altra administració, potser per això et consta diferenciat. No? Bueno, una altra administració entre cometes, perquè consorci. Però era subaltern, eh? Ja, per això. Vale, doncs gràcies. De res. Molt bé. Veig que aquí no hi ha més preguntes, no sé si al xat. Sí, però encara no he preguntat. Que no hagin contestat. No, en principi aquesta han mirat. Hi ha una pregunta? Sí, una pregunta. Poses en primera opció el departament que hi treballes, actualment et donen 5 punts, però si després poses com a l'hora de triar, es mantenen els 5 punts... No. O sigui, en el concurs de trasllats hi ha punts que tu només els tens per cada plaça que tu demanes. Hi ha punts que són generals, no? La formació és per totes les places, per exemple, però els punts per grau consolidat, per exemple, perquè també depèn del nivell de la plaça que demanis, i els punts de departament són per aquella plaça, no són teus per tot. Per tant, si tu demanes places, si tu estàs a educació i demanes plaça d'educació, en aquelles places que tu hagis demanat d'educació tindràs aquests 5 punts. Però si demanes una d'interior, en aquella plaça no la tindràs. No és que tu tinguis o no tinguis els 5 punts, el tens en funció de la plaça. El mateix amb el grau personal consolidat. Si vosaltres que hauríeu de tenir el grau consolidat 12, la majoria, doncs demaneu places del nivell 12, si teniu el 12 consolidat, tindreu 9 punts. Mira, aquí guanyeu a les persones que han estabilitzat, perquè tu tens 9 punts per totes aquelles places que demanis del mateix nivell o superior que tu. Per tant, si demanes places de nivell 12, doncs tu tindries 9 punts. Les persones que no han tingut mai una plaça definitiva tenen grau consolidat al mínim, que és el 10 del cos auxiliar, doncs tindrien 7 punts, perquè estan demanant places de nivell superior al que tenen consolidat. Per tant, això, són punts que tu tens per cada plaça, perquè el llistat, aquest llistat poden ser quilomètrics, perquè et llista la plaça i els punts que tens per aquella plaça. Andreu. Hola, bon dia. Hola, bon dia. 2 qüestions breus. El document 3, és que estic intentant parlar en funció pública d'una manera, perquè si hem treballat en un ajuntament, per exemple, l'Ajuntament del Poble, que ja ha estat uns anys, se m'ha de fer el 3 bis. No forçosament. No ho tens informat en el 3? No. Vale, és que això... He fet la reclamació, m'han contestat, m'han dit que m'ho posen a l'expedient, però no està posat. Vale, has d'anar refrescant el document 3, has de generar... Sí, ja ho vaig fent. Ja ho has fet, no? Suposo? Vale. Bueno, puc dir-te o paciència... Paciència. O tal, però no hi ha un document 3 bis, sinó que hi ha un lloc on dir-los on enviar-los el certificat, que suposo que és el que has fet, no? Vale, ok, vale. Vull dir que genera confusió i, de fet, nosaltres també ho hem preguntat i llavors no. És un lloc on has de dir que, com si et falten... Clar, jo pensava que sortia el 2, 3, 4, 5, sortia el 3 bis, i no. Clar, el que després, quan tu facis la participació definitiva, segurament sí que et sortirà el 3 bis, però no surt ara perquè tu el facis. Vale, ok, perfecte. També recordeu... Sí, digues.
no, disculpa, que quan acaba el termini, que és el 9 de juny, hi ha 10 dies addicionals per fer modificacions o vull dir que això no estava ben inclòs, que m'he equivocat en les places i tal. Llavors, de les 200 i pico places que he triat, si me'n toca una que no m'agrada i hi ha d'allò, has d'estar 2 anys mínim? O com està això? Sí. És a dir, sempre teniu l'opció de reingressar al cos subaltern. Però clar, també et pot tocar on sigui. Clar, però si a tu et toca a un lloc que no vols, has de prendre possessió i llavors sí, fins... A veure, és que no hi haurà concurs abans dels 2 anys, Si hi ha els 2 anys ja podem felicitar-nos. Ja podem cantar victòria. Si no, si hi hagués, tu podries presentar-te a les places del mateix departament. Ok. En aquestes sí podries concursar. Vale. I una altra qüestió que tenim, que és que som 2 o 3 aquí, al document 5, a preferències, amb les places que hem posat les 200, també hem de posar preferències? Si sou concursants forçosos, jo ho recomano, però vaja, jo, per exemple, no ho vaig fer perquè és que quasi ja no quedaven places per posar, però vull dir que sí. Ok, perfecte, merci. Gràcies. Tingueu en compte que l'administració d'ofici us omple també aquest 5, és a dir, que si no el feu vosaltres, us el farà i, a més, encara que el feu, us posarà totes aquelles places de localitat on esteu treballant en aquests moments a continuació de les que tu has posat al 4, de les prioritats que tu has posat al 5. Després et posaria, si tu no les has posat totes aquelles de la teva localitat, la localitat on estàs treballant, que no hagis posat. Ok, moltes gràcies. De res. Perfecte. Àngels? Àngels? Hola, bona tarda. Bones. A veure, jo volia comentar, el FEDE ha dit que ja havien reclamat a serveis territorials, però jo vaig trucar i el senyor Toni Pérez, que suposo que el FEDE ja sap qui és, em va dir que ell no sabia per què Funció Pública ens estava dient que teníem que demanar-ho serveis territorials, perquè això que no era cosa d'ells. I l'he demanat 3 vegades i em diu, senyora, vostè té reconegut el nivell 12 des de l'any, no me'n recordo si és des del 12 o del 15, no me'n recordo. I em diu, i li dic, bueno, però no surt al document 3. I em diu, és que vostès m'estan atabalant. En tot cas, tens després per poder fer les al·legacions. I li dic, no, és que jo vull que surti abans. I em va dir això, que és que l'estàvem atabalant amb tant... Això que no entenia per què Funció Pública estava dient que ho havien de fer ells quan això és una feina de Funció Pública. Com que en FEDE va dir, jo he anat i sé que és d'aquests serveis territorials, dic a veure què li han dit d'anar amb ell. Ara el FEDE ens diu el que li han dit, si es pot dir, perquè clar, però és cert que nosaltres, com era un problema generalitzat, vam reclamar a Funció Pública i esperem que Funció Pública ho arregli d'ofici o que doni l'ordre a tots els departaments d'aquelles persones que no saben, no contesten, perquè nosaltres, jo personalment li he dit a Funció Pública, a veure, o formeu els de recursos humans dels departaments, o sigui, quan li vaig amb alguna cosa, diu, no, d'educació ja no puc més, ja no sé com parlar amb ells, o us arribaran totes les consultes, perquè si els departaments diuen esto no va conmigo, jo no sé, no contesto, quan, a veure, la cosa de tenir ben informat a l'expedient és cosa teva. És a dir, en realitat, que pot ser que el bolcatge general l'hagi fet la Funció Pública, però, a fi de comptes, si tu no tens ben informat el grau consolidat, és culpa del departament, no fotem. O sigui, qui és que és responsabilitat de l'expedient? Doncs ell, vull dir que no sé, llavors treure les puces
ja dic, en aquest cas, nosaltres vam fer la reclamació a Funció Pública perquè és una qüestió generalitzada i hi ha gent de més departaments que només d'educació. Però sí que és també responsabilitat del departament. I només faltaria que amb el càrrec que ocupa cadascú és responsable de les seves qüestions. En fi, aquestes respostes no al lugar. Nosaltres, ja dic, tornarem a fer un toque a Funció Pública perquè li digui als departaments que ho arreglin ja, però ja dic, en principi, aquesta qüestió, vull dir que al final el document 3, qui l'ha de fer i validar és el departament, vull dir que ho diu a les pròpies bases. A les pròpies bases diu que si detecteu errors al document 3 us adreceu a recursos humans del vostre departament. Doncs, en fi. Clar, és que jo li vaig fer 3 vegades la mateixa pregunta per recursos humans, les 3 vegades m'ha contestat el mateix, aleshores vaig agafar i vaig trucar. I li vaig dir, a veure, em pots explicar això? Perquè jo aquí en té que constar que jo tinc el nivell 12. I em va dir això, que l'estàvem atabalant amb tanta pregunta. Que clar, que és que això era cosa de Funció Pública, que no era cosa d'ell i que tindria que adreçar-me. A mi el que em fa por és que si hi ha després, per molt que reclamis, això va enrederir, no? Perquè, clar, si no ho arreglen abans del dia 9... No us preocupeu que sí, ho arreglaran abans del dia 9, sí. Ho dic perquè en els altres concursos, que estàvem també com jo amb altres problemes i tal, es van arreglar, Vull dir que a última hora es posen les piles. Però de totes maneres, això per la puntuació, no? Això ens pot afectar per la puntuació, si no ho posen. Només si agafeu places de nivell 12. Només per les que demaneu de nivell 12 que tindreu 2 punts més. Però per les de nivell 14 o així no afecta. D'acord. Moltes gràcies i molt bona feina que feu, Gràcies. Alberto i Fede, sobretot, els primers. Vinga. Mira, vaig penjar... Espera un moment, Elisabet. No. Digues. Al correu, vaig penjar, suposo que recordeu que vaig penjar una foto retallada solament amb la resposta. Però l'assumpte ho està veient que la persona que tu parlaves, Elisabet, doncs em contesta dient des del departament estan fent resolucions de reconeixement de grau personal consolidat de tot el personal que va participar a la PIE. Ho estan fent tan ràpid com poden per tal que consti el document 3 de cara a la participació d'aquests funcionaris al concurs de trasllats. Ens han fet arribar fa tot just un moment aquesta informació. Per això t'ho escric ara i no t'ho he pogut indicar a l'anterior correu. Vull dir que estaven treballant i ell està reconeixent. El que desconec és per què ara et dona aquesta resposta. Bueno, perquè és un maleducat, diguem-ho clar. Bueno, clar, jo el que no m'explico és que com Funció Pública que va fer una nota als auxiliars dient-los mireu l'expedient d'Atri, mireu que estigui, per què no la va fer els departaments? Mireu que tothom tingui ben informat als seus expedients i hagueu fet la feina. Vull dir, com dèiem abans, al final sempre van a correcuita fins que no els hi fas veure el problema, no són capaços de veure d'ells. En fi. Elisabeta. Hola de nou. Una consulta. És arriscat incloure places de resulta? És a dir, perquè entenc que aquestes places poden sortir o no. Llavors, si per exemple tu poses una plaça de resulta com a primera opció i com a segona opció una plaça normal. Igual una altra persona que havia posat la plaça normal com a primera opció, per tu haver-la posada com a segona opció, no sé si m'explico, la perds. Una persona que tingui la mateixa puntuació que tu, no? Això funciona així? No, és a dir, si la perdries igual, perquè vol dir que si li han donat és que tenia més punts que tu. És a dir, les places de resultes, quan surten els llistats, ja diu totes aquelles places que no són adjudicables. Com no és adjudicable, saltes automàticament. És a dir, llavors ja queda com a primera opció la que tu has demanat de directe, diguéssim. Per tant, no afecta. És a dir, si tu la demanes i el funcionari de carrera l'ha deixat vacant i tens més punts, te la donaran. Si tu no la demanes, no te la donaran, encara que la deixi vacant. Si
si la de resultes no queda vacant, com no és adjudicable, automàticament la teva primera opció és la primera que tu hagis demanat de directe. Per tant, igualment aniries, si tens més punts, més primera que la persona que hagi demanat aquesta plaça en primera opció. No sé si m'he explicat. Sí, perfectament. Per tant, no perjudica. Digues. Exacte, no. L'assumpte ho ha explicat crec que molt bé, però és una pregunta que ens feu molt sovint i jo voldria dir-ho d'una altra manera. No afecta en res que tu posis una R o una V baixa amb l'ordre, perquè al final anirà per ordre de puntuació. Si a tu t'interessa una R, la primera que t'interessa, tu posa-la. És que no t'afectarà. Si no et toca per puntuació, aniràs a la següent. No sé si d'aquesta manera us deixo més clar que no afecta en res que tu posis la R o la V baixa. Sempre has de posar la que tu et prioritza, la que tu vols, no que sigui una R o una V baixa, perquè no ho sabem d'inici, per això van en primera fase uns i en segona uns altres, perquè les R's que es convertiran en V baixes serà primera fase. Fins llavors no sabrem si acabarà sent vacant. Solament volia dir això. També, Luc, com abans deia una persona, només poseu aquelles places a les quals vulgueu anar, esteu disposats a anar, perquè això també ho diu clarament a les bases. L'adjudicació en el concurs és irrenunciable. Només hi podeu renunciar si al mateix temps heu participat en un altre procés. Això passa amb diferents persones auxiliars administratives, que això també us afavoreix a vosaltres, que l'oposició d'administratius, que s'ha fet ara, l'oposició ordinària del cos administratiu, al torn de promoció interna hi ha moltes persones aprovades. De fet, hi ha més persones aprovades que plaça. Totes aquestes persones, quan triïn plaça administratiu, sortiran del concurs de trasllats d'auxiliars, si els interessa la plaça administratiu. Per tant, doncs, aquí també serà, no sé, anava a dir 400, però no vull dir una xifra perquè ara no ho sé exactament, tot de persones que deixaran la seva participació en aquest concurs. Per tant, vull dir que ja sé que som les últimes persones i tal, però que jo crec que anirà bé. És veritat que al territori o al poble, cadascú, que potser només hi ha una plaça o dos, doncs dius, bueno, és que, clar, potser ho tinc malament, però no se sap. Jo crec que això, que anirà bé. Vull dir que l'experiència fins ara, l'altre dia, em deien el resultat d'un concurs específic, clar, que aquests són més petits, que tothom s'havia quedat a la plaça en primera opció. Tothom, O sigui que, Gemma. Hola, bona tarda. Mira, jo és una pregunta que suposo que no comptaran els punts, però jo fa molts anys vaig treballar a Correus, de cartero, i està catalogat com a auxiliar de reparto, i el tinc reconegut com a auxiliar. Però aquests punts suposo que no compten, no? Bueno, auxiliar de reparto o auxiliar administratiu, que no és lo mismo. Auxiliar de reparto. El que passa és que a l'hora d'homologar-lo era al mateix nivell que auxiliar. No. Ha de dir exactament auxiliar administratiu. Vale. Això també serveix per l'administració de justícia, que es diu auxili judicial o alguna cosa similar, i és el mateix grup i segurament les mateixes funcions, però no serveix com a treball desenvolupat. Sí que serveix a l'apartat d'antiguitat. L'antiguitat d'administració sí, però a l'apartat de treball desenvolupat no, perquè no és exactament auxiliar administratiu, el cos auxiliar administratiu. Vale, i els mesos que vaig estar d'administrativa sí que em compten com a temps treballat, però tampoc com a mèrit. Et compten en l'apartat d'antiguitat, però no a l'apartat de treball desenvolupat. Vale. Gràcies. Sí, tingueu en compte que la normativa del personal funcionari estableix, igual que és la mateixa normativa que et computen els triennis, que l'antiguitat es té en compte a qualsevol administració, en qualsevol vinculació. Per tant,
en aquest apartat d'antiguitat és on es sumen tots aquests punts si tu has estat en altres administracions, en altres categories, com a laboral, o aquí entraria. Hi ha alguna altra pregunta al xat? Aquesta no l'entenc. No apareix a cap número del DOC les dades de les persones estabilitzades. Això heu de mirar el nomenament. O sigui, quan va sortir el nomenament del concurs de mèrits i del concurs d'oposició d'estabilització, que l'Albert, que diu que ho té molt per la mà, igual sap el número de DOC, o el Dani, que tenim aquí, on diu IAC Catap Premsa, que és la Bíblia Dante, potser se sap de memòria el número de DOC que sortia, però que van nomenar aquestes persones és allà on estan les dades. I... Una altra pregunta. Quan surtis les OPOs del cos administratiu, podríem accedir per promoció interna si has estat d'interina? Exacte, sí. Quan tornin a sortir OPOs d'administratiu, que clar, ara quant temps fa que vam promocionar? Va ser ara farà un any, no? Farà un any aquest novembre? Nosaltres. Tothom vam fer els nomenaments a l'hora, no? La PIE? Novembre. Al novembre farà un any. Sí. Vale, doncs no sé, perquè segons Funció Pública vol convocar OPOs a primers de l'any vinent, llavors no haurien passat els 2 anys, però bueno, això és el que dice. Sí, però sí, quan hagin passat els 2 anys pots presentar-te a promoció interna, sí, a cos administratiu, si tens la titulació. Sí, si tens la titulació. En el cas d'auxiliar administratiu, el decret legislatiu també estableix, que no seria el cas, una antiguitat en el cos de... No vull dir una xifra perquè ja veieu que jo els números són molt dolenta, que eren 10 anys, si no tinguéssiu la titulació. Bona, una pregunta, que soc jo la que m'escolteu? Sí, Glòria. Digues. La cosa és que si tu has fet d'auxiliar administratiu d'interina, com els funcionaris per promoció interna els hi han comptat igual, encara que no haguessin fet els 2 anys, és a dir, si nosaltres també tindríem aquesta opció de poder... Sí, jo donava... Sí, Glòria, jo donava per sentat, disculpa, que venies de la promoció interna, però sí, compta també el temps d'interinatge per a fer els 2 anys. En principi això no compta. En condicions normals hauries d'estar... Bueno, el que passa... T'ho he dit molt ràpid. Haurien de comprovar si han de ser immediatament anteriors. Sí, bueno, són anteriors. És que jo els últims 4 anys... Vale. Sí. Això per saber si a les pròximes aquestes que surtin a final d'any o principis d'any, saber si em podria presentar que em comptessin els anys d'interina. Sí, computen, sí. Doncs moltes gràcies, De res. Que és el que vam preguntar aquí. Sí, ja està. No, per demanar comissions de serveis les podeu demanar el dia següent. És a dir, si vosaltres preveieu, quina merda de plaça em tocarà el concurs, doncs, el que passa que has d'aprendre... Vull dir, com des de la provisional a la definitiva passa un temps, doncs tu quan ja saps quina t'ha tocat a la provisional, doncs pots anar mirant a l'atri i veure si quan es publiquen els nomenaments ja has guanyat una de l'atri i et poden fer una comissió de serveis. Si el dia següent que has pres possessió ja pots anar-te en comissió de serveis una altra. Dic el dia següent que podríeu anar-hi ara. El que passa que com heu de prendre possessió del lloc, doncs automàticament us cessarien de la comissió de serveis i us l'haurien de tornar a fer. En teoria, tornar a fer la convocatòria a l'atri i bla, bla, bla. Glòria. Tornes a preguntar o és d'abans? Sí, no. Vull fer una última pregunta. Creieu que quan comenci el curs escolar, els que estem en ensenyament, si estarà resolt ja aquest concurs? Què va? Jo crec que no estarà resolt fins a l'any vinent, Fins l'any vinent. És a dir, que hem de tornar... estarem encara en la plaça provisional on estem, no? Exacte, sí. Heu de tenir en compte que s'ha convocat ara, encara estem en el tard... O sigui, Funció Pública, sent optimista, que de moment no ha complert, va dir que els concursos grans trigaria 6 mesos en resoldre.
bueno, no ha complert perquè ha tingut, segurament diria, bueno, alguns hàndicaps pel camí que no estaven prevists, però com no té res previst, doncs vés a saber tu. Llavors, com a molt aviat, 6 mesos que ens aniríem a fi d'any, però dúdolo, jo crec que ens en anem a l'any vinent ja. Vull dir, heu de tenir en compte que el concurs d'auxiliar no és només d'educació, és de tots els departaments. Per tant, a Funció Pública, diguéssim, que és qui convoca els concursos, li és igual si hi ha un d'alta baixa educació, entre cometes, perquè ara ha dit no fem els nomenaments fins passat l'estiu perquè així doncs, no ens trobem amb el desgavell a mitjans de l'estiu. Això també va estar això estem parlant del curs superior i d'administratiu sobretot, això també va ser una demanda del col·lectiu i nostra, perquè clar, la gent ja té autoritzades les vacances, no fotis que ara me'n vaig a un altre departament i em diu no, les vacances que tenies no pots fer-les perquè les necessitats de servei aquí són diferents. Llavors vam dir, ja a la gent, que segur que en el cas del concurs a la majoria no li ve de... a la majoria, però no li ve d'un mes si això causa més perjudici a la majoria. Per tant, jo crec que segur que ens en anem a primers de l'any vinent, perquè heu de tenir en compte que el desembre, per exemple, mig mes quasi és inhàbil, no? Perquè hi ha el Nadal i tot això. Per tant, també seria otro tanto. Vull dir que sent optimistes, gener, sent optimistes. Això que tenen un estudi per reduir terminis i tal, i de fet han reduït un termini, que és que publiquen les llistes definitives d'admesos i exclosos al mateix temps que les provisionals en destinació. Vull dir que ja s'han menjat un pas en aquests concursos. No sé si hi ha més preguntes. No he anat... Com teniu a la web, teniu no l'assemblea, sinó la sessió, que jo em vaig gravar a posteriori perquè l'altra sessió va haver-hi molt d'enrenou, 480 persones connectades, imagineu. Doncs al final vaig decidir que era, i 3 hores i mitja d'assemblea, que era millor gravar una cosa més concisa i concreta amb les pantalles i tot que passar a l'assemblea. Per tant, ho teniu penjat al web per les qüestions més generals. Donant resposta a alguna pregunta del xat que pregunteu, jo crec que l'Assumpta ja ho ha dit, quin és el calendari previst? Parlar de calendaris és complicat, és difícil, però que la definitiva, el que estem dient, fins a primers del 2026 no es preveu que hi hagi cap mena de resolució definitiva. Sí, home, suposo que la provisional, que és on ja sabeu on us ha tocat i que normalment no hi ha molts canvis envers la definitiva, sí que estarà abans de final d'any. Podria estar al novembre. El tema, em sembla que el Ferran pregunta si es pot demanar els punts per grau consolidat tot i venir del cos de subaltern. Em sembla que és una... No sé si potser no hi era o no ho ha sentit, però és una resposta que hem donat abans que justament és on estem que hi ha un grau consolidat amb les teves feines com a subaltern. Sí, el grau consolidat s'arrossega per sempre, a no ser que el cos on acabis anant no tingui aquell nivell. Però si tu tens un grau consolidat 12, doncs aquest ja t'hauria de constar ara l'expedient d'auxiliar. I si no et consta és perquè l'administració ha fet les coses malament i no ho va posar quan ho havia de posar. Però ja ho hem reclamat i això ha d'estar resolt abans que acabi el termini. I en relació amb això... A l'Alberto i a Tani ja han contestat alguna cosa, vull dir que em sembla que no hi ha res pendent ara, no? No. Em sembla que estava jo contestant al xat. Hi havia una pregunta per aquí que deia... Ja la veuré. No sé si s'ha contestat, perquè estava contestant. Es pot continuar l'interinatge, el José Enrique? Es pot continuar l'interinatge en un cos superior quan surti la resolució del concurs de trasllats? No. Això és el que t'anava a dir. Si ho dic malament, Assumpta, em corregeixes. Els llocs de treball que s'adjudiquen al concurs de trasllats són irrenunciables. Per tant, aquell lloc de treball que t'han adjudicat passa a ser la nova destinació definitiva i l'has d'ocupar.
Llavors, a partir d'aquí, si vols tornar a demanar un altre interinatge o et volen donar el mateix o el que sigui, però d'entrada el tens. Sí, la qüestió és que tu no pots tenir 2 llocs de treball al mateix temps, per tant, automàticament, quan tu prens possessió de la plaça d'auxiliar que t'han adjudicat el concurs, et cessen de l'interinatge. Llavors, com et cessen de l'interinatge, doncs, si vols tornar a un altre interinatge, has de tornar a començar. Potser el publiquen i el tornes a guanyar tu, però tingueu en compte que els llocs... Vull dir que agafar un interinatge ara té un cert risc, perquè les convocatòries no seran continuades. Si tu agafes l'excedència del teu cos, has d'estar com a mínim 2 anys fora i, per tant, no podries reingressar fins als 2 anys. Si, mentrestant, convoquen el teu lloc d'interinatge, doncs pots tenir, entre cometes, que sempre hi ha, vull dir, possibilitats, però podries tenir problemes per tornar a entrar. Són preguntes que ens esteu fent sovint. Ara no sé si la companya que he parlat per telèfon aquest dematí li he dit que tenia reunió que li donaria resposta, va amb la mateixa línia. Em deia el mateix, però de comissió de serveis. Escolta, em puc demanar una altra plaça, guanyar-la i continuar com a comissió de serveis a la que estic? A veure, és complicat perquè com que no poden coincidir el que és l'assumpte, les 2 places a la vegada, hauràs de deixar una per després tornar de comissió de serveis a la que et vols quedar. Ho has de tenir molt ben lligat amb el departament, amb el centre educatiu, parlem d'educació en aquest cas, però el departament on estiguis, per intentar fer una jugada d'aquestes. Ho has de tenir molt ben lligat, perquè em sembla que ha quedat molt ben respost quan ha dit l'assumpte que en cap cas pots tenir 2 llocs a la vegada, 2 ocupacions. Que això abans ho feien, Al mateix dia et cessaven, tornaven a anomenar, i ala! Però que la figura aquesta, tu l'endemà pots tornar a demanar una comissió de serveis, però que et surti bé la jugada, a vegades pot ser, però heu d'apuntar que podria no ser. Clar, tingueu en compte que la plaça on esteu en comissió de serveis pot ser que, se suposa que vosaltres l'heu demanat, no? Si és del mateix cos, doncs si és un lloc base, o pot ser que l'hagi demanat un altre i la guanyi. Per tant, encara que volguéssiu quedar-vos en comissió de serveis allà, no podríeu perquè potser l'ha guanyat un altre. Tot això només té una excepció. Són aquelles persones que ocupen llocs singulars, singulars o de comandament. Qui ocupa un lloc singular no és forçós, encara que no tingui un lloc definitiu, no és un concursant forçós, és un concursant voluntari. Si concursa, doncs tindrà un lloc base definitiu, però podrà seguir el lloc singular que ocupa. Si no concursa, com no està obligat, doncs seguirà en el lloc singular. Tant si ocupa aquest lloc singular amb caràcter definitiu com no. Això és l'excepció al que dèiem ara. Les comissions de serveis, si són de llocs singulars, és una mica diferent. Això ho han fet perquè no haver de fer el ball en els jocs singulars i de comandament. I després hi ha una altra que tampoc no sé si hem respost, de la Míriam Torroglosa, que diu: auxiliar administratiu de la universitat no m'ha sumat com a treball desenvolupat. És correcte, que una mica s'ha contestat ja també amb la companya que preguntava de correus. Si és auxiliar administratiu i és d'una altra administració, en principi sí que s'ha de comptar com a treball desenvolupat. Llavors no seria correcte. Exacte. Si va adjuntar el certificat quan fos, doncs l'administració li hauria d'haver posat el document 3. Si no, és que l'administració potser no ho té perquè l'administració no li va... perquè ella no ha adjuntat mai el certificat. Però, tingueu en compte que això també compta com a triennis. Per tant, recomanem que tothom que tingui treballat en una altra administració que ho adjunti el certificat corresponent. Això també inclou a les empreses públiques, que hi ha una sentència ara i Funció Pública ja ens ha donat resposta, que les persones que hagin treballat en una empresa pública, consorci similar, de l'administració Generalitat de Catalunya, per exemple, jo és que he estat treballant a l'AGAUR, m'invento, el temps que hagis treballat a l'AGAUR també has d'adjuntar un certificat i se't comptaria a efectes de triennis. Només aquí sí que no a efectes de treball desenvolupat. I no sé si és el Ferran, que diu IACATAC Girona. No, soc la Dana, bones.
Enseña la cara, que te veamos. És que estic aquí molt acalorada i no... Ah, la Danae. No, jo volia demanar, en el cas de que tu hagis estat ocupant una plaça en una altra administració o en un altre departament, però hagis sigut de plans i programes, també comptaria? Sí, perquè, bueno, això depèn del que digui en el teu atri. Sí, perquè normalment les places de plans i programes també diu interí. Realment sí. Llavors sí. Sí. Pensàvem que era en Ferran. Bueno, doncs ho deixaríem aquí. Si no hi ha més preguntes, sabeu que teniu el meu correu, els telèfons de l'Albert, del Fede i el correu de la secció sindical d'ensenyament i de les altres seccions també, quasi totes són al nom del departament @catac.cat i que estem a la vostra disposició. O, si sou de terres gironines, girona@catac.cat o tarragona@catac.cat. I res, qualsevol cosa. Esperem que tothom tingui sort i vagi bé, malgrat les circumstàncies. I això, si té més recursos així, parleu amb el Fede o l'Alberto, que us explicarà millor. Adeu.